En el darrer debat que hem organitzat sobre cultura hem tret dues conclusions principalment. La primera és la necessitat de disposar d'un projecte cultural de ciutat a llarg termini, per tant que vagi més enllà d'una legislatura i que demana un ampli consens. I en segon lloc, la necessitat que Rubí disposi d'una oferta cultural al llarg de tot l'any, transversal, més enllà de focalitzar-ho a grans esdeveniments multitudinaris d'un o dos cops l'any.